Benvolguts membres del jurat de la 15a edició del Premi Atrapallibres. Esperem que estigueu tots bé de salut. Aquest any, els premis també s'han vist afectats pel coronavirus. Alguns de vosaltres heu celebrat les darreres tertúlies virtuals i d'altres no heu pogut acabar de llegir i valorar les tres lectures. Per aquest motiu, us fem saber que aquest any les tres obres que optaven al premi seran considerades guanyadores. Per celebrar-ho i donar-vos les gràcies, us hem preparat una petita sorpresa. Esperem que us agradi. Hola, sóc Ramon Besora i avui se'm demana que us parli del meu llibre Joc de Paraules. Un llibre que ha publicat EDB amb unes il·lustracions magnífiques de Sonia Wimmer. Quan em van comunicar que estava seleccionat pels Premis Atrapallibres, vaig estar molt content, perquè sabia que a través del Premi i a través del Consell Català de Llibre per Infants i Joves arribaria a molts més lectors. Un llibre que m'ha donat moltes satisfaccions. La primera, l'oportunitat de viatjar, de visitar moltes escoles i veure les interpretacions que han fet d'aquest poema els nens i nenes. No solament els han llegit, sinó que n'han fet dibuixos, n'han fet escultures, n'han fet cançons i fins i tot el que més m'agrada és veure quan els ha estimulat a escriure els seus propis poemes. Una altra satisfacció és quan vaig saber que la Universitat de Qatar volia traduir aquest llibre a l'àrab. Així, ara que tenim el llibre en àrab, molts nens i nenes d'altres cultures podran llegir també aquests poemes. Una altra satisfacció és com la Dana, una nena de 18 mesos només, llegia, naturalment a la seva manera, aquests poemes, els poemes de Joc de Paraules. El món millor, bueno, bueno. Bueno, i bueno, bueno, i bueno. I per últim, moltes escoles de Catalunya han convertit aquests poemes en cançons. Vegeu-ne aquí un petit exemple. Les escoles de Valls i Comarca, en un teatre de la població, doncs 300 nens i nenes van cantar aquests poemes per les seves famílies i per la població. De part de Margaret Mahe i de Quentin Blake, moltes gràcies per nominar El segrest de la bibliotecària pel Premi Atrapallibres. Aquest llibre és un homenatge a les biblioteques, un indret on hi passen les aventures més extraordinàries. No deixeu de llegir-lo. Bonjour, je m'appelle Guillaume Perrault, je suis l'auteur et l'illustrateur de El Carter de l'Espagne. J'espère que je l'ai dit correctement. On vient tout juste de m'apprendre que j'ai remporté un prix grâce à vous. Je trouve ça vraiment extraordinaire, ça me fait vraiment chaud au cœur de savoir qu'il y a près de 8000 enfants qui ont voté pour mon livre. Je suis très heureux de recevoir ce prix-là. Ça fait tellement chaud au cœur de savoir que mon livre est lu en Espagne, en France, en Allemagne, au Japon, en Chine, aux États-Unis. C'est vraiment incroyable l'aventure qui se passe avec le facteur de l'espace partout au travers du monde. Ça ferait très plaisir de recevoir ce prix. J'aurais bien aimé vous voir cette année, mais malheureusement, à cause des conditions que vous savez, ça sera pas possible. Donc, je tenais à vous enregistrer un petit message pour au moins vous remercier de tout ça. Puis en même temps, ben, si vous avez aimé le facteur numéro 1 et numéro 2, je vous annonce que je travaille sur le tome 3 en ce moment. Donc, ça avance très bien et j'espère pouvoir vous livrer quelque chose l'année prochaine si tout se passe bien. Alors, courage dans ces moments un peu étranges et difficiles et merci encore. Bye bye! Gràcies un cop més per la vostra lectura crítica. Us esperem a la propera edició. Aquestes són les obres candidates al premi del curs que ve. Us hi apunteu?